Bugada xifrada. Jo sospito que l'àvia és un agent secret quan estén la bugada amb el primer solet. I veig sempre un esquema, els llençols els darrers, mitjonets en parelles, calçotets els primers. Colors foscos i clars segueixen un patró per enviar un missatge cap a un altre balcó. Quan puja una veïna, a mi no em sorprèn gens, i parlen a la cuina dels seus nous moviments. És una àvia perfecta, ningú sospita gens. Jo vull ser algun dia un més dels seus agents. La ràdio màgica. Hi ha una ràdio antiga en el menjador, alta i gegantina, quina diversió! Algun cop sentim codis misteriosos, missatges secrets i sons tremolosos. De vegades sonen sorolls ben estranys, músiques antigues que tenen molts anys. Un dia les ones vindran de l'espai. Són extraterrestres, direm amb esglai. Les ulleres de l'avi. L'avi va perdre les ulleres mentre collia pomes i peres. Hi havia tanta feina a l'hort que no s'adonà de la seva sort. Però en passar el motocultor en sentir crec, cridar amb esglai: «Oh no, les ulleres esmicolades mentre feia regues per les faves!» Li vam comprar unes de plàstic i li va semblar fantàstic, perquè li cauen molt sovint tant si està pel camp o a casa llegint. Però jo em pregunto si les ulleres no hagués destruït, amb sol i aigua haguessin florit?